25 frases de català bàsic. Això és català pràctic. 1. Em dic Àngela. Em dic Àngela. Me llamo Àngela. 2. Soc d'Igualada. Soc d'Igualada. Soy de Igualada. 3. Visc a Manresa. Visc a Manresa. Vivo en Manresa. 4. Tinc 29 anys. Tinc 29 anys. Tengo 29 años. 5. He estudiat dret. He estudiat dret. He estudiado derecho. 6. Soc advocada. Soc advocada. Soy abogada. 7. Treballo en un despatx. Treballo en un despatx. Trabajo en un despacho. 8. La meva feina m'agrada. La meva feina m'agrada. Mi trabajo me gusta. 9. No estic casada. No estic casada. No estoy casada. 10. Tinc parella. Tinc parella. Tengo pareja. 11. Encara no tinc fills. Encara no tinc fills. Todavía no tengo hijos. 12. Parlo molt bé anglès. Parlo molt bé anglès. Hablo muy bien inglés. 13. Tinc dues germanes. Tinc dues germanes. Tengo dos hermanas. 14. Al matí faig esport. Al matí faig esport. Por la mañana hago deporte. 15. M'encanta viatjar. M'encanta viatjar. Me encanta viajar. 16. Tinc un gos. Tinc un gos. Tengo un perro. 17. Passejo per la ciutat. Passejo per la ciutat. Paseo por la ciudad. 18. La botiga està tancada. La botiga està tancada. La tienda está cerrada. 19. Hi ha molta gent. Hi ha molta gent. Hay mucha gente. 20. Avui és festa. Avui és festa. Hoy es fiesta. 21. Fa sol i no plou. Fa sol i no plou. Hace sol y no llueve. 22. Vaig al centre. Vaig al centre. Voy al centro. 23. No trobo el carrer. No trobo el carrer. No encuentro la calle. 24. He d'anar al banc. He d'anar al banc. Tengo que ir al banco. 25. Me'n vaig cap a casa. Me'n vaig cap a casa. Me voy para casa.
Recordem les 25 frases ara sense traducció. Em dic Àngela. Soc d'Igualada. Visc a Manresa. Tinc 29 anys. He estudiat dret. Soc advocada. Treballo en un despatx. La meva feina m'agrada. No estic casada. Tinc parella. Encara no tinc fills. Parlo molt bé anglès. Tinc 2 germanes. Al matí faig esport. M'encanta viatjar. Tinc un gos. Passejo per la ciutat. La botiga està tancada. Hi ha molta gent. Avui és festa. Fa sol i no plou. Vaig al centre. No trobo el carrer. He d'anar al banc. Me'n vaig cap a casa. Si t'ha servit aquest vídeo, dona-li un m'agrada, subscriu-te al canal Català Pràctic i activa la campaneta per rebre notificacions dels meus propers vídeos. El teu suport és molt important. Moltes gràcies.